Són les 8 del matí. Els de Fem Camí la Granada ens han organitzat una passejada fins al embassament de Foix. Fa aproximadament una temperatura de 5 graus i pensem, malgrat els núvols que veiem, que tindrem un bon dia per caminar. És un quart de nou. Des de la Granada iniciem el camí. A les 8 i 25 veiem que surt el sol per darrere de les muntanyes. Sí, un i dues estem.
Al fons, el castell de Sant Miquel d'Olèrdola. Estem entrant a la muntanyeta, al municipi de Moja. Falten 5 minuts per les 10. Avui sembla que no veurem gaire el sol i estem arribant al primer punt, que ens aturarem una mica per agafar forces i esmorzarem. L'ambient és una mica fred, però no gaire. Sí, les entitats es donen com a totes les entitats. Són 11:15, acabem d'esmorzar i seguim el nostre camí. Sortint del pantà? Sí. Hi ha un pont que corre amb els rimes. I amb el que tenen a voltant. Amb el cotxe. Bueno, passa res. Bé, ha fet la meitat, eh? Com a xin. Però tot i que la bicicleta és que vena. Sí, el millor que s'ho tregui. És 11:15. Hem fet una petita aturada. Estem pujant per una vaguada al Parc del Foix. Agafarem una mica de forces i que va molt bé. El que va dir el aquest. Bueno, veiem que el dia abans ha plogut. I encara hi ha una mica de fang. Però res.
Estem a l'organització del mar. I encara continuem pujant. Trobem a la part més alta de la caminada i és hora de tornar a reposar forces. Després d'una pujada, amb una mica de pendent, vam agafar forces i se'n deixem al pas. Gairebé són dos quarts d'una. Ja anem baixant cap a l'embassament de Foix i s'ha aixecat un vent una miqueta fresquet. Baixarem per aquell tall, aquella vall d'allà, i ja ho tenim fet. És una passada, el que li hem d'anar descobrint coses. Bueno, ens trobem.
arribem a un altre punt de regrupament i ja la baixada final. Tenen per un GR que va de nord a sud de Catalunya. Any, els de la Granada, fiels a la tradició, hem tornat a vindre aquí al Foix, a l'embassament.